parlo de música, Sibi, venim de Sant Feliu de Llobregat i ara d'aquí, menys de 5 minuts, farem un concert aquí a aquesta sala. Pocs concerts comencen amb una presentació feta pel mateix grup sobre la taula d'un restaurant. El grup Sibi no va dubtar ni un moment a pujar i tocar una cançó per a tothom, una manera d'animals que ja havien acabat de sopar, entrar a la sala de concerts i gaudir de la seva música. Sibi és una formació jove i amb talent que han sabut utilitzar les xarxes socials per donar-se a conèixer. Actius a Facebook i Twitter i fidel als seus vídeos de YouTube han aconseguit arribar a un públic cada cop més nombrós. Són quatre amics que tocaven per plaer, anaven a pobles i tocaven a les places. Ara, amb un disc entre les mans, visiten les sales de Catalunya per presentar el seu primer treball que porta per títol Sibi. Un disc amb 13 cançons amb la vida quotidiana com a fil conductor, històries que els porten a fer monòlegs divertits que van despertar somriures entre el nombrós públic assistent al Tarambana. L'experiència ara que tenim, no? la sensació és com d'estar en un lloc que no ens acabem ben bé de creure que estem aquí, no? I que veiem que estem arribant una mica on sempre havíem pensat que volíem arribar i on d'allò ens queda moltíssim camí, però és una mica no saber ben bé encara on estàs, no? Nosaltres continuem fent el dia a dia, igual que el fèiem quan anava pel carrer, però sí que donant-nos que hi ha gent que ens respon bé i que li agrada el que estem fent. Un grup jove, fresc, divertit i amb un gran futur per davant. En poc temps han aconseguit entrar a les llistes de programes de Ràdio Fórmula de Catalunya, van quedar entre els finalistes del disc català de l'any 2013 i estan a la ronda final per poder actuar al Canet Rock d'aquest estiu. En dades com aquesta i la gran assistència de públic al concert de Cardedeu es denota el recent èxit del grup i el gran futur que els espera.